Ara anem a dibuixar l'angle de 120 graus, 90 i 45. Per a fer el de 120 farem 2 voltes el de 60. Punxem en l'extrem de la semirecta, en A, i fem un arc. El fem més gran que abans. Obtenim el punt 1, on talla l'arc a la semirecta. En aquest punt punxem el compàs i fem un arc que ens talla l'anterior. Aquest punt serà el punt 2. Si ara punxem en 2, hem obtingut l'angle de 60 graus. Si punxem en 2 i fem un altre arc, haurem obtingut el punt 3, que serà 60 més 60, 120 graus. Aleshores, si unim, tenim l'angle de 120 graus. Si ara punxem en 3 i fem un arc que talle a l'anterior arc, que si se'ns ha quedat curt el podem allargar, obtenim el punt 4. Això correspon a la bisectriu de l'angle de 60, del segon angle de 60. Per tant, anem a dividir en 2 angles de 30 el de 60. I aquest 30 més aquest 60 tindrem 90 graus. Si volem obtindre l'angle de 45 graus, haurem de fer la bisectriu de l'angle de 90, perquè 45 és la meitat de 90. Punxant en el punt 5 i en el punt 1, fent 2 arcs del mateix radi, obtenim el de 45 graus. Si jo faig este arc, que me talla el que he fet abans des de 1, que havia fet més gran, obtinc el punt 6, que correspon a l'angle de 45 graus.